Vos explicaré una miqueta com va el procés d'adaptació en aquesta quarantena, que ens veiem obligats a estar a casa sense poder-nos moure i això té un efecte, una repercussió damunt la nostra salut psicològica. Hem de saber que això és un procés, és a dir, m'atreviria a dir que és un poc aparegut en el procés de dol. No és exactament igual, però més o menys les fases són les mateixes. Perquè hem de partir de la base que estan perdent alguna cosa, estan perdent un estil de vida en el que estàvem acostumats. Primer de tot, entràvem en un diria, estat de xoc, no? Rebent la notícia d'estat d'alarma, se paralitza tot, hem d'estar a casa i quedant com en xoc. Això vol dir, està passant això real, ens quedam una mica així aturats. Després vendria una altra fase, que seria la fase de negació, una fase en què fem com una negació de dir això no és tan greu com ens diuen, tot anirà bé, és molt difícil infectar-se, això no arribarà a pollença, bueno, negam una miqueta la situació. I és aquí quan comença un procés també d'idealització, de dir, bueno, doncs ara estic a casa, doncs aprofitaré per fer totes aquelles coses que no he tingut temps fins ara perquè el dia a dia no me dona temps. I començam a motivar-nos, a estar il·lusionats amb, uau, poder descansar, poder llegir, poder cuinar, poder meditar, doncs fer totes aquelles coses que no fem habitualment. No obstant això, després, quan veiem que realment no se confirma en aquest pensament de negació i sí que hi ha una crisi, sí que la gent emmalalteix, de cada vegada s'infecta més gent, inclús hi ha morts, doncs començam una miqueta a tenir por, no? Una por d'infectar-nos, de sortir al carrer, inclús conductes excessives de rentar-nos les mans i de preocupar-nos, i comença aquí a venir un procés de bucle. Entram en bucle, amb pensaments deformats, amb moltíssimes preocupacions, sobretot per la incertesa de què passarà, de dir, perdré la meva feina, no poder fer front a les despeses, qualcú se posarà malalt, perdré qualque familiar. Ve aquí un bucle des que ens costa sortir i que, si partim de la base de que nosaltres sentint el que pensàvem, començàvem a tenir molta ansietat, començàvem a tenir símptomes nostàlgics, més depressius, i aquí és quan la cosa se comença a complicar una miqueta. Això passa quan, més o menys, en els 11 dies d'estar a casa. També tenim sentiments de ràbia, de tristesa per tot el que està passant, i entram com a una muntanya russa. Una muntanya russa de ara sí estic bé i faig coses que no feia fins ara, estic bé en jo mateix, estic descobrint noves maneres de fer coses, però per altra banda també ens ve aquesta preocupació, aquesta ràbia, aquesta tristesa. Això pot arribar a una desesperança si aquesta quarantena, si aquest fet d'estar aïllats a casa durant més temps que 15 dies, dura més, doncs la gent se comença a desesperar una miqueta i és aquí quan poden sortir atacs d'ansietat. Hem de dir també que és com a crear un hàbit, no? Necessitem 21 dies, més o menys, per aprendre una altra manera de fer les coses. I clar, després haurem creat un hàbit i després haurem de tornar a l'estil de vida que duem anteriorment. I això ens crearà una altra vegada estrès. Inclús, potser les relacions socials se veuran una miqueta afectades, perquè nosaltres necessitem el contacte amb la gent, però ara tenim por d'acostar-nos, tenim manies, i després ens costarà una altra vegada relacionar-nos igual. Tocar-nos, acostar-nos, ens tornaran pensaments deformats de por. Què podem fer davant tot això? Bé, primer de tot hem de saber que és normal, que aquests sentiments són normals, que no hem d'intentar forçar a sentir-ho d'una altra manera, que tots passarem per això i que pot ser que no sigui lineal, però sí que tots sentirem tots aquests sentiments. Tampoc ens hem d'obsessionar, simplement hem d'intentar estar present el màxim possible i intentar dur una rutina.
Intentar tenir l'atenció focalitzada a un punt sempre que sigui possible, en coses diaris. Jo recomano que ens hem de cuidar en tots els nivells, tant físic com emocional com psicològic, i per això hem de tenir unes pautes. Per exemple, al matí quan ens aixequem, berenem, una alimentació sana, com és habitual, i sí que diria que no ens quedàssim en el pijama posat, sinó que ens vestíssim. És important que no ens abandonem físicament. Ens vestíssim una roba còmoda, però sí que no ens abandonem. Recomanaria que podríem començar el dia, per exemple, la proposta és amb una meditació. Meditar és un bon moment per trobar-nos amb un mateix, amb estar en present, en nosaltres, sense jutjar-nos, sense exigències, sense obligar-nos a estar d'una altra manera de la que estem, i això ens ajudarà a acceptar la situació i acceptar-nos a nosaltres, i també a que l'atenció del dia a dia estigui més centrada i més en calma. Durant aquesta meditació també hi podria haver un moment per posar els objectius del dia, és a dir, què faré durant aquest dia. Moment a moment, organitzem-nos. Torno a dir, és important una bona alimentació, és vera que aquests moments que tenim per fer coses, molts aprofitant de cuinar i de crear coses a la cuina, és perfecte, s'ha de fer, però després és hora d'alimentar-nos, intentar no ingerir més sucres del normal, més processats, sinó una alimentació sana i equilibrada. Hem d'intentar també no dormir més del compte, perquè això també ens pot induir a un procés més depressiu, dormir normal, un descans normal. La ment és important que estigui estimulada, de cercar coses creatives, com abans en aquest procés d'idealització és molt bo utilitzar-lo en el dia a dia, llegir, escriure, meditar, pintar, ballar, el que sigui, o simplement sentir, estar amb un mateix. El contacte social, sabem que per les noves tecnologies és molt fàcil tenir-lo, sí que és vera que estan constantment cercant aquest contacte social perquè el necessitem, però sí que és vera que també ha de ser una cosa equilibrada. Un moment de vida virtual, vida online, i un moment també d'estar en nosaltres, cercar sempre l'equilibri. Després, molt important, és el tema del maneig dels pensaments. Quan creem aquest cicle viciós de pensaments que ens duen d'un lloc a l'altre i són automàtics i molt resistents i molt forts i ens fan estar bastant malament, una manera d'aturar-los, no d'aturar-los, sinó de manejar-los, és dir, estic pensant que això és un desastre en vez de és un desastre. Quan utilitzam l'estic pensant, de qualque manera m'estic allunyant i estic veient que és una cosa externa. Jo estic pensant això, però això no vol dir que sigui del tot cert, perquè nosaltres som molt més que pensaments. Per tant, si intentem fer extreure i veure-ho des de fora ens ajudarà. Després també plantegem-nos el control, és a dir, què puc fer jo en aquesta situació? Hi ha coses que sí que puc fer. Què puc fer? El que hem dit fins ara, crear uns hàbits, estar en jo mateix, tot el que hem dit fins ara. Però què no puc fer? Moltíssimes coses. No puc canviar la manera com s'ha muntat el sistema, no puc evitar que la gent s'infecti, no puc evitar que la gent mori, no puc evitar la crisi mundial, no puc evitar deixar de tenir feina. Tot això no ho podem evitar. Per tant, si no ho podem evitar, hem de fer un esforç per alliberar-nos i dir que faci el seu procés, que faci el seu camí, i jo me preocup de jo, de cuidar-me. És important també fer exercici físic, tenir una rutina diària de moure'ns, és molt important moure'ns, perquè ja que tenim la mobilitat reduïda i limitada, necessitem que el cos se mogui, i per crear endorfines, per baixar les catecolamines que ens duran a rumiar més. Així que sé que per les xarxes hi ha moltes rutines d'exercicis, de ioga, i és molt recomanable que se'n faci. També és important dir que
Aquestes fases ens afectaran a tots, però sí que és vera que la població clínica, aquelles persones que estan en tractament psicològic perquè ja tenen aquests símptomes integrats dins la seva vida, d'ansietat, de depressió, doncs són les que més atenció els hi hem de donar, perquè són les que se veuran més afectades. I jo els diria que en cap cas deixassin de tractar-se, que estiguessin en contacte setmanal via online, via el que sigui, amb els seus psicòlegs, amb els seus terapeutes, i que tots en general demanem ajuda en tots els aspectes. Sempre professionals en els altres i tots ens podem ajudar a que això vagi millor. I per acabar m'agradaria transmetre calma davant tota aquesta situació, tots estem igual, tots formant part de lo mateix i hem d'intentar mantenir una actitud de serenor, de no voler forçar aquest procés, simplement les coses són així, ens hem de mantenir present i també saber que l'univers o la vida en si sempre cerca l'equilibri i que això harmonitzarà moltes coses, perquè també aprendrem a viure la vida d'una altra manera, a valorar moltes coses, a conèixer-nos molt millor, a viure més en present i és cert que això ens farà aprendre com a societat, però també ens farà evolucionar com a persones. Així que no perdem l'esperança que tot anirà bé. Molt d'ànims.